¡Eh! ¿Y yo? Pupetes, què fas ahí? Ahí, pues... Jo també vull. No hi ha dret. Com que no? Sí? Sí, jo mira, estic dret. Jo estic dret. Jo, sí, Tu mira. també? Jo estic dret, així. Jo també. Mira. Clar, hi ha drets. Pupetes, els drets de la infància. Ah. Xuxu, comença el viatge! Vindré molt lluny amb ganes de festa. Volem divertir-nos amb balls de primera. Portem als vagons drets i cançons. Si vols escoltar la rima d'un poc, puja, puja al tren de les emocions amb mi. T'ho passaràs molt bé, oh sí. Ja els coneixes? Sí, clar. Sí, clar. Amb la nana ens vas a ballar. Venim de molt lluny amb ganes de festa. Volem divertir-nos en balls de primera. Portem els vagons drets i cançons. Si vols escoltar el ritme d'un poc, puja, puja, tren de les emocions amb mi. A on el tren? Molt bé! Venim de molt lluny amb ganes de festa. Volem divertir-nos en balls de primera. Portem els vagons drets i cançons. Si vols escoltar el ritme d'un poc, puja, puja al tren de les emocions. Puja, puja al tren de les emocions. Puja, puja al tren de les emocions de mi. Moltes gràcies! Que guai! Has vist, Pupetes? Portem molts vagons al nostre tren ple de drets de la infància. Bon dia a tots i totes, com esteu? Esteu bé? Sí, Bueno, ja ens coneixeu, La Nanets Van Rock, Rock and roll de 50 i Oh, 60. yeah. A fer una festa molt gran, Espera, Què passa ara? Sempre passa alguna cosa. no, en serio, una altra vegada? Jo A estic veure, així, Jo una, Què? dos, Dos, tres, tres. quatre. On està Eric Clapton? Ai, oh, I Eric Clapton? Heu vist Eric Eh. Clapton? On està Eric? On està? L'heu vist? A veure, No? No? Segur? on està? està què fem? Que no el trobem. Està darrere. Espera. I si el cridem? Ai, mira! Eric, así! Así! Ah, está per ahí, míralo, es que... Eric! Ai, Va, tira, va! Un aplaudiment, va! Anima! Ai, sempre tard, Eric! Ja tinc el claxon, manda, ja podem utilitzar-lo al cotxe! Què cotxe? El cotxe? Eric, meva. ja m'ha aparcat el cotxe i tot. Eric sempre tard. No n'hi ha dret! Ah, jo estem sí, una altra vegada. jo sí que estic dret, Jo jo estic estic dret. dreta, No, jo mira. vinc dret, jo... A veure. Per favor. Eric, relaxa't. Sí que hi ha drets, i jo en sé una. Ah. El dret a la igualtat, No fer distinció de raça, gènere o país. Què vol dir això? Ser cada un com vulga. Ta-ta! Veritat que sí? Ah, sí, a mi m'agrada com soc. Doncs. Ai, Mira, a mi també. a mi m'agrada com soc i no tinc problema de res. Si me fica sol, me fica sol. ¿Y qué pasa? Yo soy como soy así. Me encanta.
Pues ara que ho dius, jo son conte d'una gateta que volia deixar de cuidar gatets Ah. i no volia caçar ratolins. Ah. Però què tal si ho fem cantant? Sí. ¡Y las guitarras! ¡Oh, yeah! Violeta, eres una rockstar. Violeta, llama y dejes de soñar. Toca siempre la guitarra, tu son y ves realidad. Violeta, eres una rockstar. Violeta, llama y dejes de soñar. Toca siempre la guitarra y a tu son y ves realidad. Cantaba el con y tocaba el baix, la mona batera, Violeta, rockstar, Violeta, llama y dejes de soñar. Y formar en una banda amb l'amic que es va robar. Rock and roll! La raza cantava el cor i tocava el baix, la mona batera, Violeta, rockstar, Violeta, llama y dejes de soñar. Lluita per el que desitges i ningú te pararà. Violeta, eres una rockstar. Violeta, llama y dejes de soñar. I si algú vol impedir-ho, deixa-lo, no li faràs cas. Yeah! Un dot, un dot, un dot, un dot, un dot, un dot. Hip, hop, hip, hop. Guau. Espera, yo dos, hola. Una, dos. Guau. Però què fem, xiques? Guau. ¿Qué pasa? Ay, pues fer esport. Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Ole, ole, ole. A Vale. veure, vinga, tots i totes, a veure com fem l'esport. A veure que n'hi ha. Hi ha que fer un poc de gimnàsia, de quan en quan estireu-vos, a veure, no te pugui molt bé la Així de cintureta. molt bé, molt bé. Superbé. Ja fa mal tot. És que... I si ho fem cantant? Ah, Què vos pareix? sí, sí, Però però primer... hem de fer un calfament Efectivament. pallasso. A veure, preparats i preparades, calfament pallasso. Vamos. Vai. 4 botets. 2, 3 i 4. Ara sí. La meua vida era el sofà, mirant la tele sense fer pla. El meu amic era el fornal i no tenia flexibilitat. Movían de tenis a bola, ¿qué tal? Los pilotes no tocaban acá, hablando en la bella mal y la muñeca tota destrozada.
Dobles genolls, fes estiraments i no comences sense calfament. Gira cintura, gira el cos també. Veuràs que prompte sentiràs molt bé. No sé si ho podré fer, les cames del revés. Vaig a tornar al sofà, ajudaré a som sense volar. Tenis i fumo, tot ho vaig provar. De Gaubi també fa mal, a més el Rubi que calamitat. Estava fet una calamitat. No sé si estirar ho vaig a deixar, ja no sé què provar. ¿Y si pruebes el rap? Quan he canviat, m'agrada el rap. Thank you very much, thank you. Thank you, thank you. Ai, m'he cansat només veure-vos. Tinc fins i tot agulletes. Carai, Ai. que delicat, Eric. Ja t'has cansat? Sí, jo sóc com sóc i jo sóc jo. Clar. Tu eres tu, clar, no vaig a ser jo. Veges. Entonces, ella y yo. No, Yo jo soy sóc yo tu. también, No, yo No. soy... Espera, espera. No, yo soy Yo yo. soy yo. Yo Yo soy yo. No, pero Vaig a trobar-me. ¿tú eres yo? ¿Tú quién eres? A veure, un moment. Ja està bé, ja. A veure, jo sóc jo, tu eres tu, i cada un és cada un. Veritat? Ah. Perquè tenim dret a un nom, una nacionalitat i una identitat. Jo sóc jo! Ajá. És que no saps, tu sí que jo, tu tens un nom, tu saps qui jo, ens en lliure, tots en lliure, no tingues por, jo tinc un nom, no tingues por, crida el teu nom, crida el teu nom, crida el teu nom, crida el teu nom, crida el teu nom. És que no saps tu qui sóc jo. Jo sóc qui sóc. Yeah. Tinc un nom. Ser lliure. És que no saps tu qui sóc jo. Jo tinc un nom. Tu tens un nom. Oh, crida el teu nom. Oh, crida el teu nom. Tens en lliure. Wait a minute. Yo soy yo. Sí. Yo soy de Wally. Claro que sí. Yo soy Janir del Mono. ¿Y yo, pupetes? Crida un nom. I tu? Tu com eres? Podíem fer alguna Sí, tinc una idea, mireu. A la de 3 anem a cridar tots i totes junts el nostre nom. Preparats i preparades? Sí, però ben fort, el nostre Ai, nom. mare. Esteu preparats? A la de de 3? una, a la de 2 i a la de 3. Crida el teu nom!
És que no saps tu qui sóc jo. Jo tinc un nom, tu tens un nom, i del teu nom, i del teu nom, em sent diferent. Em sent diferent. No tinc el teu nom, i del teu nom, i del teu nom. Tingues cor, i del teu nom, i del teu nom. Soc jo, Sí, senyores, perquè tots som diferents. I això és bonico. A que sí? Sí. Som tots diferents. Todos diferentes y cada una tiene les seues coses. Mira, per exemple, tu te les cames llargues, jo te les cames curtes. Mira. A tu t'agrada cantar, a mi m'agrada ballar. I no passa res. Cada un i cada una tenim les nostres diversitats i les nostres habilitats. Què passa? I és que totes i tots som especials. Tira. Ahora. Ahora com veiem. Jo tinc un amic diferent, gaire per caminar. A les caps i el me guanya sempre. Si sous així, té una vida. A ella li diuen Inés i no parla com tots els bebès. Amb les mans li pots escoltar, amb els ulls li pots escoltar. I és que cadascú té una vida. El nostre món és divers i cada persona és com és. Què volem fer? Deixa el mòbil per caminar, mira sempre al teu voltant. La bellesa de la diversitat és un món per explorar i cadascú té una habilitat. El nostre món és divers i cada tu és com és. Sé que ho comprèn. És que cadascú té una habilitat. És que cadascú té una habilitat. El nostre món és divers i cada persona és com és. Sé que ho comprèn. Thank you. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Ay. No te moriré. Na. Ay. Ay. Au. Ai,
Ai, pupetes, Opa! es que tens que minxar-me sa. Ai! Tens que minxar-me menys dolços. Ah, ¿estás segura? Sí. Ai. Per què no minxes un poc de fruites i verdures? Ah, fruites, ¿eso no? ¿Eso no? ¿Seguro que no? Fruites y verduras. Wamba, buluba, balamba, blu, menja fruites i verdures. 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 Wamba, buluba, balamba, blu, esta noche son de la tierra. Con vitamina C y las cocinas, las clementines, intentarán mover. No de la fruta, no de polillas, echarás les deues, les menja fruites y verdures, menja fruites y verdures, menja fruites y verdures, menja fruites y verdures, menja fruites y verdures. Cuando la burbumbelo. I els embotits i menja pomes, un bon raïm, menja fruites i verdures, menja fruites i verdures, menja fruites i verdures, menja fruites i verdures, menja fruites i verdures. Wamba, buluba, balam, bam, boom. All right. Ay, sí. Hay que echar mensajes de deberes. Sí. Si no me forma la pancheta, el esder, etcétera, etcétera. Efectivament. Efectivament, si no... Mira, perquè tots tenim dret a una alimentació. Què passa? Un moment. Un moment. ¿Y Pero, tú? pero, ¿Tú mira, quieres esta, saber? mira, parlant de la bona alimentació. Hola, què tal? Jo qui soc? Jo soc la meva. Puc ser qui vulgui. Anem allà. Juguem a tots a mirar la raza, eix a l'amistad. El jugo se va cuando Humberto paga, el sucio de pagar. Pero que no tengo más a que vol dir solidaritat. L'he buscat al diccionari i no ho deixa massa clar. Sembla ser solidari, no ho entenc i queda igual. No dormirem per la nit si no tinc el significat. Juguem a jocs sense mirar la raza, eix a l'amistat. Ningú se fa de canto per tu paga, es sucio de pagar. Pero que no tengo más a que vol dir solidaritat. Stop. Ay, ay. Stop. Ay, ay, ay. Ay, la Listen to pateta. me. Listen to me. Ay. Jo te ho explicaré això. Perquè no pense repetir-me una i nova vegada. Obreu totes les orelles que ben clar ho vaig a cantar. És ajuda
les persones i els seus drets respectar. És actuar de coordinanes sense res que esperar. Ser amant, solidari, diàriament ho has d'intentar. És actuar de les persones i els seus drets respectar. És actuar de coordinanes sense res que esperar. Ser amable, solidari, diàriament ho has d'intentar. Farteta, farteta estic. I jo també, crec que vaig a ficar-me còmode. Ah, sí? Ah, sí. Ai, pupetes. Què passa? És que saps què? Què passa? Cari, que estic farta, A este món fa falta més amor. Ah, sí, més I amor. fa falta més... Fa falta més... Més comprensió. Pupetes, què més falta? Pues fa falta més empatia, que ens abracem més uns a l'altres, amb molt I empatia. respecte, Ah, sí. Respecte, molt de respecte. molt de Per respecte. tot. Para el Vicente, espera, que no ha Ai, acabat, ai, ai, Karen. ai, para. Espera, que està parlant la farteta fàcil. Esta Espera. fateta. Pues lo que estaba diciendo, no, que falta respecte, ¿no? Per les Respecte. coses, per les persones i per la natura i ara sí, el Vicent, tira-li. Respect! Respect! Tu de què vas? Si no t'agrada, mira per dins, a mi me'n pares. Sols et demane un poc de respecte, oh baby, per les persones, baby. I si vas al parc amb els amics, les teues deixalles no les deixes ahir. Sols et demane un poc de respecte, oh baby, per la natura. Sí, escolteu, som molts al món, hem de cuidar-lo. Som molts al món, hem de cuidar-lo. Jo sé que pot intentar-ho, oh baby, per la natura. Baby, come on! Que bonic seria per les famílies, mama, ja, un dia. Vinga, que volem un món d'alegria. Per les persones, idea. Si són 8 les lletres d'aquesta paraula, repetis-la a mi fins memoritzar-la. Respecta. Oh, yeah. Thank you. Moltes gràcies, amics. Adéu, adéu. Ai, què t'anava a dir jo? Mira, he vist, és que... Que he dit adéu! Ai, és de veres, fateta, adéu. Ai, és que vivim en un món que de vegades ens oblida fins a saludar i tot, Això no pot ser. Hem de saludar-nos més, no? Pegar-nos besitos, així, no? Hola, ¿qué tal? Hola. Hola, de eso se trata. Hola, a todos y a totes. Hola. Hola.
Mira, jo vull jugar també un xoc. Voleu jugar també vosaltres un xoc? Ah, sí? Sí? El També? Xore, Us podem apuntem jugar totes i tots? sí, Jo vaig a sí, jugar, a veure, també. com se juga això? El Xore saludar, jo sí que vull. Adeu, adeu, quan se n'anem. Bon dia, hora, quan arribem. Pronte, quan s'acomiadem. Adeu, bon dia, si pronte. Adeu, adeu, quan se n'anem. Bon dia, hora, quan arribem. Pronte, quan s'acomiadem. Adeu, bon dia, si pronte. Hi ha moltes formes de saludar i molts idiomes segons el cas. Saluda sempre, sigues educat en àrab, xinès o valencià. Saludar. Adeu, adeu, quan se n'anem. Bon dia, hola, quan arribem. Pronte, quan s'acomiadem. Adeu, bon dia, si pronte. Adeu, adeu, quan se n'anem. Bon dia, hola, quan arribem. Pronte, quan s'acomiadem. Adeu, bon dia, si pronte. Adeu, bon dia, si pronte. Bon rubes lama, bye bye goodbye. Buen día, guten Tag, en alemán. Saluda sempre, si es educat. En àrab, xinès o valencià. Adeu, adeu, quan se n'anem. Bon dia, hola, quan arribem. Pronte, quan s'acomiadem. Adeu, bon dia, si pronte. Adeu, adeu, quan se n'anem. Bon dia, hola, quan arribem. Pronte, quan s'acomiadem. Adeu, bon dia, si pronte. Adeu, bon dia, si pronte. Adeu, bon dia, si pronte. Molt bé, pues aprofitant el tema, adeu, adeu, goodbye, arrivederci cari. Ay, qué guay, ¿eh? Ay, que bé que ho estem passant, eh? Ho estem passant superbé. Sí. Què passa? Però resulta Ja que hi ha sabia. uns jocs on els xiquets i les xiquetes no ho estan passant tan bé. Això Sabeu per també, què? sí. Perquè n'hi ha injustícies i perquè n'hi ha guerres. Però sabeu què? En el moment en el que n'hi ha perill, vosaltres sou els primers. Sempre! Sempre! N'hi ha molts països que lama-lama-lama-lama-ding-dong en tornen boig a mi. Lama-lama-lama-lama-ding-dong en guerra sempre estan i no poden parar. No saben que fan mal. Lama-lama-lama-lama-ding-dong dictor i crueltat. Lama-lama-lama-lama-ding-dong dictor i crueltat i no poden parar. Les bombes cauen, van aniquilar. Primer la infància es dona igual. Que paren ja que volen demostrar. És meu, vaig a guanyar. Hi ha dos països que lama-lama-lama-lama-ding-dong en tornen boig a mi. Lama-lama-lama-lama-ding-dong donde sempre estan i no poden parar. Ram-a-lam, ding-dong.
ramalan. Sau sempre és primer, ramalamalamalino, lingua de fer-vos mal, ramalamalamalabadino, o te xiri educar. Doncs sí, ahí sigue! Oh, yeah! Sí, perquè tots i totes som petits. Clar. Mira, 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 mira. Guau. Mira, vine, mira, vine, mira, vine. Guau. Tú, sí, tú, sí, tú. Em sent molt mal, mal, mal. Em sent molt mal, mal, mal. Em sent molt mal, ai, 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 ai. Em sent molt mal, mal, mal. Si tu no em fas cas, no m'escoltes, no tens un sent molt. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Soc petit i sempre m'has de protegir. No m'abandones ni em maltrates, no al treball infantil. Jugar i votar, ser lliure i ser feliç. Oh, saps? Soc petit i tu sempre m'has de protegir. No m'abandones ni em maltrates, no al treball infantil. Jugar i votar, vols riure i ser feliç. Oh, saps? Soc petit i tu sempre m'has de protegir. Come on, come on! No m'abandones ni em maltrates, no al treball infantil. Jugar i votar, vols riure i ser feliç. Soc petit i tu sempre m'has de protegir. Com ho dice? Soc petit i tu sempre m'has de protegir. La última! Soc petit i tu sempre m'has de protegir. Oh, yeah! Sí, sí, sí. Sí, sí, som petits i petites, I hem de ser molt ben cuidats. Sí. I mai, mai, mai treballar. Mai treballat, no fer res, no fer res. Un moment, no fer res no. No fer res no, pupetes, a veure. N'hi ha que ajudar en casa, Ah, n'hi ha que ajudar en casa. A que n'hi ha que ajudar en casa, xics i xiques, a que sí? Per exemple, n'hi ha que escurar, Sí, clar, sí. I també fer el llit, Ai, clar, sí. i també fer els deures. Ai, clar. A veure, pupetes, tot. Val? N'hi ha deures. Però el que més ha de fer un xiquet i una xiqueta és jugar i gaudir, I compartir amb els amics i les amigues, jugar amb els amics i les amigues. I mai, mai, mai discriminar, Ni fer de costat a ningú, Això és molt important, perquè sabeu què, no? Ho sabeu, ja. Ja se la sabeu. Perquè fora bullying! Vinga, al mig de la pista, vamos! Come on, everybody! Xiquets que pensen
perquè tu s'hi vas. Tots som diferents, no deixes de somiar, fora voler. Fora voler, fora voler, fora voler. Ai, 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 ai! Bueno, ja ha arribat el moment d'acomiadar-nos. Sí, sí, sí. No, per favor, una més. No, pupetes, ja és tard, ja és Va, tard. per fa una més. No hi ha dret. No, ja és tard, ja és tard. No hi ha dret, jo vull A veure, dret. pupetes, ja has vist que sí que hi ha drets, Els drets de la infància. Però també hi ha deures. Però tu havies dit que els xiquets i les xiquetes tenen que gaudir, que jugar, que ballar, i ara ja està. Ai, què fem? Fem una més? No pot ser que fem una més? Fem la de la despedida? Míralo. Artinski, fem la de la despedida? Come on! Una més. Goodbye, good morning. Adeu i fins demà. Goodbye, good morning. Adeu i fins demà. Tornarem amb més cançons, més jocs per a ballar. Sigues alta, baixa, prima, roja, verda, em dóna igual. Ser persones l'important per un món amb llibertat. Goodbye, good morning. Adeu i fins demà. Tornarem amb més cançons, més jocs per a ballar. Gràcies a tots i totes per la lluita i l'amistat. La nostra infància segur que millorarà. Goodbye, good morning. Adeu i fins demà. Tornarem amb més cançons, més jocs per a ballar. Solo! Goodbye, good morning. Adeu i fins demà. Goodbye, good morning. Adeu i fins demà. Tornarem amb més cançons i el de jocs per a ballar. Gràcies a tots i totes per l'amistat i l'amistat. Entendre la nostra infància segur que millorarà. Goodbye, good morning. Adeu i fins demà. Tornarem amb més cançons i el de jocs per a ballar. Tornarem amb més cançons i el de jocs per a ballar. Thank you, thank you. Moltíssimes gràcies! Feliç dia de la infància a tots i totes, grans i xicotes. Serà l'ací, abans d'acomiadar-nos. Anem a presentar a la nostra banda, a la Nanets Band Rock, Anem a començar per una persona multidisciplinar que toca la guitarra i la veu. I li diuen... Com li diuen? Paco, que no bebe. Paco Pena! ¡Ese Paco!
instrument. L'instrument és el contrabaix, el contrabaix. I ell és Raúl Ortez. Molt bé, anem aquí darrere. En un instrument que és la canya, I donant-li molta canya a la bateria. Vicent Millo! Isa Vicent! Un fort aplaudiment per a Vicent, per favor! ¡Al gol, vale, Bueno, i així, al meu costat, que està la guitarra elèctrica, Com mola! I ell és, qui és? David Tartinski! Eso, David! Un aplaudiment per a David, per favor! Moltíssimes gràcies! Som la Nanet Fan Rock! Un fort aplaudiment per a nosaltres, la Pupetes, per favor! I la veu cantant Carola Mendoza! Gràcies, gràcies, feliç dia de la infància! Adéu! Gràcies! Gràcies, Alcira, xiquets i xiquetes, és el vostre dia. Gràcies a l'Ajuntament d'Alcira, Ciutat Amiga de la Infància, a la Secretaria de Cultura, Educació i Infància, per fer tot això possible i a totes les associacions col·laboradores, per favor, un fort aplaudiment per este dia i per aquesta organització. Gràcies!